Hola, què tal? Com ho porteu? Encara confinats, van passant els dies i nosaltres que aquí ens teniu, seguim proposant-vos algunes idees xules perquè aquests dies siguin una mica més dolços. Però el que avui us proposo no és ben bé un concert. Avui us proposo una pel·lícula que molt probablement ja la coneixeu. Us vull proposar una pel·lícula d'aquestes, pel·lícula documental, concert, que es va enregistrar l'any 2003, ho va fer la BBC, per celebrar aleshores el 200 aniversari, el bicentenari de la composició de la Simfonia Heroica de Beethoven. Van fer una cosa molt interessant. Sense afany que fos un document que reproduís l'estrena privada que es va fer en el Palau del Príncep Lobkowicz de la Simfonia Heroica, va ser la primera vegada que s'interpretava, va ser en una audició privada, va ser l'estiu d'aquell any 1804, i a partir d'aquesta idea, la BBC el que fa és reconstruir la reacció dels amics convidats pel príncep Lobkowicz davant del descobriment d'una de les sinfonies que veritablement marca un punt de frontisa en la producció de Beethoven. És a dir, a partir de l'Heroica, ja no només l'obra de Beethoven, sinó la història de la música canvia de totes totes. I aquí està que la BBC reconstrueix aquesta estrena privada, però utilitzant cites, comentaris, opinions recollits en diferents documents de l'època, ja no només sobre l'Heroica, sinó fins i tot sobre Beethoven. És a dir, que d'una manera una mica lliure, tota aquesta pel·lícula, reportatge, concert, ens va transportant a través de l'Heroica de Beethoven, a més en una interpretació magnífica de l'orquestra revolucionària i romàntica. Ja sabeu, l'orquestra que John Eliot Gardiner dirigeix quan ha de fer repertori, que no és del barroc o del primeríssim classicisme, és a dir, quan ja entrem en Beethoven i més enllà. Per tant, la part musical està garantida, tot està reconstruït amb un cert gust d'època, la interpretació per descomptat, i en definitiva ens retrobarem en un dels moments claus des d'una perspectiva ideològica de Beethoven, que és en el moment en què el seu alumne Ferdinand Ries, que per cert era 14 anys més jove que ell, i havia nascut a Bonn, el que passa que es va traslladar a Viena per poder ser alumne de Beethoven, i el seu alumne li anuncia que Napoleó s'autocorona emperador. Ho va fer, recordeu, el 2 de desembre de l'any 1804 a la catedral de Notre Dame. Beethoven, aleshores, esfereït, li acabava de dedicar aquesta sinfonia, la sinfonia número 3. S'havia de dir Sinfonia Bonaparte. I al final, ja veieu, es va acabar dient Heroica. Beethoven es va enfadar moltíssim, va ratllar la portada del manuscrit original, tatxant sobretot la part que diu Bonaparte, com podeu veure, i aleshores Beethoven decideix, després de menys tenir a Napoleó, va, és un home vulgar com els altres, decideix titular-la Heroica a la memòria d'un gran home, i no ens dona més pistes. El cert és que Beethoven va quedar molt tocat per la decisió de Napoleó, perquè Beethoven esperava que Napoleó fos l'home que alliberés Europa de totes les monarquies absolutistes, segons Beethoven, corruptes, i que implantés a tota Europa els ideals nous de la Revolució Francesa. I al final, com tots sabem, res de res. Això sí, ens ha quedat aquesta fantàstica, innovadosíssima, moderníssima per l'època, Sinfonia Heroica, i tot seguit la podreu veure en un concert documental a més una mica actuat, és a dir, una mica pel·lícula. Us proposo la versió en anglès subtitulada en castellà. Val la pena que aneu llegint tot el que van dient els personatges, si no enteneu l'anglès, si enteneu l'anglès, fantàstic, i aleshores veureu doncs, com, d'alguna manera, aquest concert, més enllà de ser una magnífica interpretació de tota la Simfonia Heroica, és també una magnífica lliçó a l'entorn de la figura i del pensament de Ludwig van Beethoven. Segueixo desitjant de tot cor que ens puguem retrobar ben aviat, sobretot en persona, que és la millor manera. Moltes gràcies, cuideu-vos molt i fins ben aviat.